I a Eivissa, l'hotel Montesol ha tancat portes. L'emblemàtic establiment de 5 estrelles, ubicat al passeig de Vara de Rei, dona així per tancar la temporada. Aquest era un dels hotels que tradicionalment obria tot l'any, però les poques reserves i les noves restriccions a Vila, que entren en vigor aquesta mateixa nit, han avançat el seu tancament. La direcció ha anunciat avui que la intenció és obrir-lo el més aviat possible. També ha informat que es desvincula de la cadena Hilton i que comença a operar com a marca independent. Aquest mes d'octubre roman tancada més del 90% de la planta hotelera que hi ha a Eivissa.